El futbol amateur més professional de les Terres de Ponent arriba al temps afegit de la mà de Lligues Lleida i el seu president, Josep Esparza. Sí, 19 de la tarda, bon moment per parlar de futbol, bon moment per saludar als estudis d'UAU Lleida Ràdio, el president de Lligues Lleida. Josep Esparza, molt bones. Bona tarda, què tal? Avui a mà, tet a tet, face to face, per petar la xerrada d'unes Lligues Lleida que ara ja sí ja ho parlàvem la setmana passada, o fa 2 setmanes quan venies acompanyat, i han donat el tret de sortida, les copes enfilant la recta final de la fase de grups, i com sempre quan comença tot plegat i et tinc aquí a soles, entenc que incidències poques, que s'està arrencant amb la normalitat desitjada per part de l'organització. Sí, així és, s'està arrencant ja tot, com tu bé deies, les copes ja arrencaran a recta final i preparant, doncs, això, no? El gran event, podríem dir, a part de les competicions de l'F7 Internacional, de l'F5, etc., no? I de les eleccions, aquest any parlarem bastant sovint, també. Doncs és això, aquest divendres fem la gala, l'entrega de trofeus tant a nivell col·lectiu com a nivell individual. Em sembla que algun del micro obert algo ja per allí, algo ja. Sorpresa, i t'ho dic amb la mà al cor, perquè ara ja anava a parlar de la gala, i ja he vist que ja m'has ficat la falqueta ràpid. Ja he ficat la referència. Evidentment, avui és la protagonista de la secció i d'aquests 15 minuts que estarem xerrant amb el Presi, que aquest divendres a Manolita hi ha festa grossa, i ja està, ja tornaré a parlar després de copes i de telègrafs i de tot el que tu vulguis. Vinga, anem a parlar de la... Tenim molts dies encara per parlar de tot això. De la protagonista. Passaves una miqueta els premiats i així aquesta setmana, i nosaltres contàvem que només havíem d'anar a buscar la de campions de la nostra lliga. No sabíem que a nivell individual teníem xapa. Pues sí. I contents de venir. Teniu xapa, i em sembla que un nominat. Sí, el Roger, que és el nostre buque insígnia. Un nominat, si la guanyarà o no, el jurat especialista dictaminarà, no?, de sentència, dictarà sentència, però sí, un nominat també a la Pilota d'Or. Entenc que aquesta festa, perquè no deixa de ser això una festa, la gala de divendres, és com aquest moment de... Tanquem la temporada passada quan ja ha començat aquesta, però també és com una gala de la temporada passada, però d'estrena també d'aquesta, no? És una miqueta que uniu els... Per calendari ja ha començat la 24-25, però no deixa de ser de la temporada anterior, i jo l'any passat que vaig venir em va donar aquesta sensació de que ja està, ja ha començat de veritat la temporada parlant de la passada. No sé si m'explico, És una molt reflexió, perquè hi ha molta gent, equips, no?, que em diuen, oi, per què no la fem a final de temporada? Abans de l'estiu o a principis d'estiu? Perquè, clar, és quan s'acabe, i ja l'any que ve, dic, però jo crec que és una forma d'engranar molt bé una temporada amb una altra. Jo crec que sí. Perquè primer ja dones aquest engranatge a la nova temporada, que ja ha sonat el pistoletazo de salida, que tothom ja està en marxa, i és una forma també, primer, de que tots els equips ja estiguin al pie del canyón, i després també d'aquells equips que, per desgràcia, per qüestions vàries que no han pogut continuar durant aquest any, que per lo menys aquell moment es tornen a retrobar i puguen venir a buscar la copa, etc, i qui sap si ja per l'any que ve també dir, pues, això no m'ho vull perdre, no?, un altre any. I és una miqueta aquestes dos branques les que em fan pensar que és millor fer-les ara a l'octubre, que no a finals de temporada, que a més ja comença a estar una mica d'estiu, que igual ja molta gent ja està fora, i fer un divendres pot ser també una mica perillós per l'assistència de gent, i crec que és una decisió acertada, aunque es pot reflexionar sobre això, però crec que amb aquest aspecte per engranar tant la temporada passada com la que ara ja està en marxa, crec que està ben enfocat. T'ho deia perquè jo la temporada passada vaig escoltar, vaig parar l'orella, i això que deies de que potser la gent li pot arribar a xocar això de dir, però si jo, per exemple, aquesta temporada no estic a Lligues Lleida per motiu que sigui, estic recollint un premi amb un equip que aquest any no hi és, o ha canviat de nom, o digue-li com vulguis, que és la nostra situació, per exemple, I deies, és una manera també de que la gent doncs tingui una forma de tancar-ho, de que se senti una miqueta partíceps. Jo l'any passat vaig veure com es tancava un fitxatge pel gener. Hosti, què fas aquí, tal, no sé què, mira, l'any passat jugava amb aquest equip, tal, hosti, jo tinc aquest.
hòstia, tens lloc? Vinga. I sé que va ser un dels fitxatges, vull dir que és una mica el que estaves comentant. Jo crec que serveix per tancar això i també per tancar cercles, és a dir, hi ha equips que pel motiu que sigui es desfan, no continuen, etc. I aleshores és també una forma de tancar aquest cercle, de dir, hosti, tanco el cercle, a més l'any passat recull el premi i ja és com això, no? Ja he fet la feina i escolta, d'aquí un any, dos, o els que sigui, no? Déu dirà si continuo amb un altre equip, si no, si formo o si no formo. Jo crec que és una forma bonica. Sí que també és una mica xocant, no? Perquè hi ha premis que són de principis d'aquesta temporada. Claro. Han fet les Supercopes de futbol 11 sobretot, i les Supercopes de futbol 11 que juguen al setembre les dones un any i un mes després. Clar. Entenc que pot ser... Bueno, però és que d'aquí un any i un mes després tampoc t'esperes aquest premi. Igual també te fa més il·lusió, no? Hosti, no hi comptava, no és quan te trobes un bitllet de 20 als pantalons. Com que ja després de la pandèmia hem tornat a començar una altra vegada amb la roda de fer les gales, que al final ja és temporada a temporada, aleshores ja t'esperes i te dona igual si hi ha un moment que te la donen al juny o a l'octubre, no? Al fin i al cap és el mateix i llavors ja vas engranant. A la sala Manolita, no sé si ho hem dit, a quarts de 9 obriu portes, a les 9 comença la gala com a tal. Clar, jo mirant-m'ho des del meu punt de vista he vist la llista dels que tenim nosaltres. Quantes copes s'arriben a entregar un divendres a la nit com aquest? Les he comptat i són 128 copes. 128, 128. Clar, aquí estem parlant de màxims golejadors, porters, Claro, MVPs, assistents, guanyadors, campions, subcampions, de tots els tornejos, compte que l'F7 eren 4 categories per 2 lligues, la clausura i l'obertura, bueno, etc, 128 estatuilles. I ara és una d'aquestes preguntes que jo normalment te faria o abans d'entrar a la secció o ara a l'acabar, però te la faig ara en directe a les 6:26 de la tarda i m'és igual. Quan hi ha 2 màxims assistents, que és el nostre cas, se doble la copa o ens ho haurem de repartir, això? Es doble la copa. Menys mal, perquè si no, amb el Roger, que se n'emporta 84 aquest divendres... Per això també hi ha bastants més, perquè hi ha moltes categories, com és l'MVP o assistent, o porter menys golejat a vegades, que hi ha 2, 3 i fins i tot 4 vegades, perquè són lligues de 7-8 jornades, i pot ser que sigui aquest empat. A lligues més llargues, com pot ser la de Telègrafos, és més difícil que hi hagi 3 màxims golejadors o que hi hagi 3 màxims assistents, perquè hi ha molt més partits, però amb les lligues de curt format, com aquestes de 7, 8, 9 partits, doncs aleshores això sí que es dona, aquesta casuística, i escolta, també és una forma de juntar més gent. O sigui, nosaltres no ho fem per la performance, sinó que com a més gent juntem i com a més gent es vegui i com a més lligues Lleida hi hagi per fer la família, que sempre lo diem nosaltres, és lo important. Per això també ens dona igual donar 25 copes de més. Al final el que es tracta és de reunir els amics, de reunir a la família i de fer algo diferent que durant l'any pues això no ho farem, no? És veritat que al Roger no li calia donar la del màxim assistent, me l'haguessis pogut donar a mi sol i ja està. Us donaré els dos. Ell ja va dir que s'hauria de comprar una vitrina a l'Amazon perquè anirà carregat el divendres. Sí, segur que necessita la de màxim assistent, golejador. De l'última, golejador de les dues, em sembla, més la de campió de l'equip, i aviam si sona la flauta o no. Que això no se sap fins al divendres a les 9 i pico 10, no se sabrà. A la Manolita, que és una mica ja casa vostra. Sí, és casa nostra, amb això. Sí, fa... No sé, l'altre dia ho pensava i deu de fer ja, menys els 2 anys de pandèmia, doncs igual fa 7-8 anys que fem ja la gala de la Manolita. Bé, es tracten com a casa, és un ambient que és molt xulo per fer la festa, que és molt amigable, que és familiar, encara no ho sembli. Sí. En aquell moment és molt familiar. Hi ha alguna llum oberta de més. Hi ha alguna llum oberta de més, està clar. Ara m'han dit que han canviat. Claro, jo com que no hi vaig sovint, perquè claro, ja tenim una edat i certes responsabilitats, i ja ens va més el tardeo que el nocheo. Està bé, tranquil, que aquestes edats ja la branca s'ha obert molt. Ja no dic això. S'ha dit que ens ho han canviat una mica, que han ficat la sala on hi havia el dissenyador a l'envestit. Bueno, anem a veure una miqueta, però bueno, segur que estarà molt bé i allí estarem molt, molt, molt còmodes tots. Amb una mica de també sorpreses, entenc, sortejos, cosetes com cada any, Sortejos, pels més petits també hi haurà el seu obsequi, cada any fem i continuarem.
vaig acabant amb 2 o 3 temes més. Abans d'això, evidentment, si tens algun lligam amb Lligues Lleida, ja sigui algun jugador o algun de així, estàs convidat, però si jo vull conèixer Lligues Lleida perquè no la conec i trec el cap a la Manolita, passa alguna cosa o no? No, en absolut. Esteu tots invitats. Pues venga. Esteu tots invitats. La gent que tregui el cap el divendres al vespre. Te volia, i això tampoc t'ho he dit que t'ho preguntaria, però... és sorpresa total. Sí, però ja la confiança fa fàstic. Enhorabona per les equipacions i per les samarretes. Moltes gràcies. A nivell tacte, a nivell disseny, no sé quina valoració feu vosaltres i com ha anat tot aquest procés, però com a mínim nosaltres contents. Era un meló perquè era un canvi aquest any. Era un meló per obrir, era un canvi radical. Estem una mica, no espantats, però sí molt... com ho diria, no? Bueno, amb aquesta incertesa, no? Sí, no? Amb aquesta incertesa, no? De dir, a veure què hi ha, què passa, com serveixen, si la roba és de bona qualitat o si no. Perquè, bueno, nosaltres ho hem fet, no? Perquè sigui així aquest procés, i bé, molt bé. La veritat és que està sent tot un èxit, la roba de MFCAT. Res a envejar a altres marques, la veritat. I amb això el que ens ha donat és una miqueta més de celeritat a l'hora de fer comanda, a l'hora de fer el servei, etc, i que no es passi com l'any passat, que... No, ja ho sé que la responsabilitat màxima és nostra, però, clar, quan depens de tercers i els tercers no tenen estocatge, no tenen no sé què, no tenen no sé quantos, doncs tardes encara molt menys, molt més, a fer la comanda o a servir aquella comanda, aleshores, bueno, aquest any és tot bastant més ràpid, jo crec que en 15-20 dies, 25, ho tindrem tot servit i a finals de novembre ja podrem dir que tothom ja amb la roba perquè ja es poden fer les fotos oficials, no? L'any passat igual hasta gener no es va passar perquè hi havia aquestes trencadisses d'estoc, etc. No? Bé, la veritat és que molt contents. Que per gustos colors i potser hi haurà algun altre jugador que dirà... però de moment... Com a mínim... Tot el que hi ha, tant amb tema pilotes, perquè també les pilotes són com amb tema equipació, n'hi ha de més bones que de més dolentes. O sigui, això sempre et dona una miqueta, perquè nosaltres preguntem molt, i jo saps que pregunto molt, que a vegades dius, hòstia, ¿per qué preguntas tanto? Te va a decir cosas malas. Digo, bueno, pues también mejoramos, ¿no? Pues llavors, i no, la veritat és que el 90% de la gent diu, no, fenomenal, bon canvi. Acabo tornant a la gala perquè avui havies de venir acompanyat als estudis, perquè entenc que també serà una gala que tindrà un punt especial perquè hi haurà trofeus i entrega de premis en una branca femenina. Sí, hi ha un component aquest especial que avui les volia portar als 2 equips, com són el Col·legi i Garrigues, femení, que han guanyat o que tenen, també Bordeta, no? Que tenen algun premi o alguna nominació a Pilota d'Or, i em fa molta il·lusió, perquè és la primera gala de Lligues Lleida, que no sé si en portem 15 o 16, o entre Lligues Lleida i el que era abans el Fut 7 i el Fut 5, i és la primera gala que donarem aquests premis al futbol femení i realment ens fa molta il·lusió. I que aspecte. Segur que les tindrem algun dimecres de ben segur. Aquesta temporada, perquè també en conec alguna d'elles i els agrada. De ben segur. Venir i passar una estona amb nosaltres. Presi, ens veiem el divendres. El divendres allà estarem. I d'aquí 2 setmanes als estudis. Du-au Lleida Ràdio. Josep Esparza, gràcies, que vagi molt bé. A tu, Sergi, bona tarda. Adéu. Estàs escoltant El Temps Afegit, a UAU Lleida Ràdio amb Sergi Guiu.